Jo no crec que sigui una cosa normal el que volem fer. Hem d'explicar que és una cosa excepcional feta per gent normal. I això sí que té més potència. És a dir, és una república que la volem fundar gent de peu pla, gent normal. I això sí que els hi pot emocionar i pot engrescar molta gent que ha vist que això només passa o només passa pels despatxos i que només es decideix en les reunions entre partits polítics. Per això els deia també al principi que el que hem de fer nosaltres és més política al carrer i no anar tant de festius, perquè semblem a vegades que som com la part alegre, mentre que la part decisòria es troba dintre dels partits i nosaltres només som el poble una mica entabanat, que fa que bé, la independència i tal, mentre que això fa uns mesos era al revés, érem nosaltres pressionant al carrer i els polítics una mica collonits que no podien aturar-se. I a vegades sembla que els polítics estiguin decidint-ho tot i nosaltres com de festa major. I això ho hem fet, ho hem sabut fer i fa pocs mesos, és a dir, es tracta de recuperar una mica i espero que mantinguin la capacitat d'amenaça, dic de manera pacífica i política, de dir-li, escolta, ni un pas enrere i poseu-vos en ordre vosaltres perquè nosaltres al carrer ho tenim molt clar i estem molt ordenats.